Oye, ahora que una cosa, ¿cómo lleváis los trabajos? Porque a mí no acaba. Mira, a mi no em parlis de treballs, que jo porto 3 mesos vivint aquí a la furgo, al pàrquing de la uni. A més, resulta que no em volen donar les pràctiques a Girona i, per tant, vés a saber quants mesos n'hi hauré després. Va, Paula, tu tranquil·la, que d'aquí poc és Nadal. Esclar, Nadal! Què fareu per Nadal? Jo no penso fer res. Com que no? Però si a veure, arriba el fred, pel sofà i manta, que si us tens familiar, la sopeta, sofà i manta... Què passa? Que ens acaben de posar un treball per d'aquí res. Que no és pel gener, que és per divendres. Hem de fer alguna cosa. A més, demà passat és Nadal. Pot fer-nos això? Vaig a Bartamella. Jo també vinc. Això Som-hi! Acabem de rebre el teu correu. I no ens sembla bé. I què voleu que us digui? Ho teniu des del primer moment. Està la guia docent, el calendari d'evidències, està tot arreu, hem parlat 1000 vegades. Però és que no ens sembla bé que a 48 hores de Nadal ens fiquis un treball. I a més, amb el munt que n'hem fet durant el curs. Mireu, ara tinc moltíssima feina i no me vull enfadar. Sisplau, marxeu ara, tinc moltíssima feina i ja m'ho pensaré i us diré alguna cosa, però no prometo res. Vale, d'acord. Adeu. Adeu. Tu què creus? Que ens ho canviarà o que no? Ho dubto molt, però bueno, esperem que faci el nostre Nadal. Què fa la Carla allà? Un altre any igual? De veritat? És que cap Nadal serà normal? Què et passa, Carla? El meu pare, que treballa a l'estranger, i mai pot venir a casa a celebrar el Nadal. I no hi ha cap manera de que pugui venir? És impossible, mira que ho ha intentat, i és que no hi ha manera. Bueno, pensa que podràs estar amb la resta de la teva família. Pensa que segur que algú fa el teu Nadal. Què vols dir amb això? Avui els carrers han tornat a brillar i tot sembla ser diferent. Els llums i els estels xoquen contra els teus ulls que s'ho miren tot com un nen. Fes el meu Nadal, ei, no em deixis sol. Fes el meu Nadal, omple de vida el teu cor i ben lluny la tristor. Buah, nenes, estic super emocionada. Al final el pare passarà les festes amb nosaltres. Teníeu raó, sempre hi ha algú que fa el teu Nadal.